Fa milions d'anys, la Terra estava unida en un únic bloc Pangea i al seu interior només un mar Tetis, origen de la Mediterrània. Les costes de Tetis estaven plenes de volcans i un dels poquets restes que queden està al Cap Negret. Aquestes roques volcàniques de fa 2.500 milions d'anys són afloracions subaquàtiques i d'altres perceptibles a escassa altura sobre el nivell del mar, avui anomenats el Portet i la Cala del Soio, la qual, a més, és una platja fòssil de la mateixa antiguitat. El paradís és altea de tristeza etérea, que mil en el aire, que belleza colpita. Amb suaus tremolors, el sol ja s'amaga en un cel esverat, meris guards intrigats. Les nits són intenses, interludi pur amb la lluna agitada sobre o mar. De el mar que te arrancona és de calma molt tendra. Al principi del problema, des de ja fa uns anys, hem donat la nostra opinió de lo que és la protecció de la Cala del Soio. Crec que es deu d'anar una miqueta més enllà de lo que seria el permís ara mateix d'aquest projecte concret. Crec que si haguérem evitat molts problemes, si haguérem avançat en la protecció, no s'haguera donat ara mateix este permís per iniciar un projecte que està en contra de la voluntat d'Altea, de tot el conjunt d'Altea i de tots els partits polítics. Esto no hi ha que capitalitzar-ho solament des de Compromís. Són tots els grups polítics que s'han posat d'acord, els que estan en contra d'aquest projecte i els que estan a favor de la protecció. Hem pres mesures ja a nivell de protecció a nivell d'Europa, hem buscat els contactes en el nostre grup polític en Europa. Creiem que avançarem i que definitivament s'arribarà a una protecció global de tota la Cala del Soio que impedisca el projecte d'obrir la nova bocana de la cala. Les nits són intenses, interludi pur amb la lluna agitada. Que no borren, que li tiren ciment, això no es torna a recuperar més mai en la vida. Això és una pena que es perdi. El que nosaltres volem tots els veïns i totes les persones que venen així en aquesta manifestació, el que volem és que ens ajuden a desmantelar el port. No volem res, volem desmantelar-lo, que es quede natural al 100%, pel disfrute de totes les persones que vinguen. També una de les accions que hem fet és enviar la petició de que ens donen una protecció màxima al dret a aquest entorn, és enviar-ho a la Comissió Petitòria de la Comunitat Europea. Ja hem enviat tota la documentació, aleshores estem en contacte amb el diputat europeu de Compromís i de la líder de les Verds alemans per a que facin un seguiment. I això és el que estem fent. Jo crec que amb determinació i fent tot el que volem fer, al final aconseguirem protegir la zona i recuperar això.
este es el entorno que desde Altea queremos proteger. Estamos justo a nuestras espaldas, tenemos una playa que está siendo utilizada como playa, pero que para la Generalitat no es playa. En este sentido, todos los grupos políticos de Altea estamos en la línea de proteger y de evitar este cambio de orientación de la Bocana, que en contra de lo que se dice sí afectaría gravemente a este espacio, a la Cala del Sollo y a la flora y fauna marina. De manera que el acuerdo es unánime, todos los grupos políticos queremos proteger este entorno, queremos que esto sea del pueblo, que sea de los alteanos y alteanas, y vamos a trabajar en esa línea. De la Bocana del Tortet de l'Olla i a favor de la caducitat de la concessió i eliminació d'aquesta instal·lació portuària. El dia 31 de maig del 2015. Bon dia a tothom. Bon dia. L'any 2011, els veïns de l'Olla i de Camp Negret, recolzats per tots els grups polítics de l'Ajuntament d'Altea i 2.968 firmes de ciutadans i ciutadanes, vam organitzar una cosa com el dia d'avui per tal de manifestar el nostre rebuig i oposició a la imminent execució del projecte de canvi de Bocana del Port de l'Olla i vàrem aconseguir aturar entre tots aquest atemptat ecològic. No obstant això, recentment hem conegut la sorprenent sentència de data 31 de març del 2015 del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, per la qual es desestima el recurs contenciós administratiu interposat per l'Ajuntament d'Altea contra la resolució de la General Valenciana que autoritzava aquesta obra. Aquesta resolució judicial passa per damunt dels contundents arguments de l'advocat municipal i ignora els valors de paisatge natural de singular bellesa que té la zona afectada de la Cala del Sollo, paralitza la seva protecció paralitzada per la Conselleria de Medi Ambient i dona carta blanca per a que amb l'execució de les obres es produïsquin danys irreparables en els afloraments volcànics i la pradera de Posidònia. Que te calles, hombre, que te calles. Senyora, li prego, per altra banda, aquesta obra limitarà també la zona de bany de la cala, interfereix en la política turística de l'Ajuntament d'Altea, que prima l'existència i ús de la cala com a platja per a gaudi dels veïns i visitants, a més de limitar també, sens dubte, l'ús dels valors patrimonials d'aquesta zona com a atractiu turístic. Li prego, senyora, que si té alguna cosa a dir s'esperi a acabar per llegir el manifest. Gràcies. Aquest embarcador, amb una escassa rendibilitat econòmica i nul·la rendibilitat social, ha estat font de conflictes permanents. La seva construcció ja va provocar l'oposició del veïnat de l'època. Més tard, un concessionari volia ampliar-lo amb terrenys guanyats a la mar per a construir. I recentment... Señora, haga el favor, si quiere expresar su opinión, haga el favor de esperarse al final. Gracias. Porque estoy dando la cara. Muy bien. I recentment ha estat la seu permanent de més de 40 motos aquàtiques amb un tronador soroll insuportable. Els veïns de l'Olla i de Camp Negret i de l'urbanització de Montemolar, així com els altres ciutadans d'Altea que ens acompanyeu, estem aquí per a manifestar-nos contra l'existència d'aquest embarcador del Portet i elevem la nostra veu per afirmar que serà el nostre objectiu final que aquest indret recuperi el seu aspecte originari.
Conselleria corresponent accepta donar-li la màxima protecció a tota la zona de l'Olla i de Camp de Gret, tal com ja va sol·licitar fa anys l'Ajuntament d'Altea, pel seu indubtable interès com a paratge natural, avalat per informes solvents sobre el seu origen volcànic i la presència d'una platja fòssil. Mentre, així i ara, ens reafirmem la nostra total oposició al projecte de canvi d'emplaçament de la Bocana i demanem que no s'iniciïn les obres previstes. Alhora que fem un crit a tota la comunitat alteana i especialment als nous regidors municipals que formaran part del nou consistori, per tant que tots just defensem i protegim aquest paratge natural que ens pertany, a fi que el nostre llegat a les generacions futures no solament sigui retornar-lo al seu estat natural, sinó també atorgar-li la seva conservació i millora per a gaudi de tota la comunitat científica i veïnal. Moltes gràcies pel vostre suport i bon dia.